Ja estem un pèl fora de temps. Comencem i mirarem de seguida el programa a fi de no acabar massa tard. Aleshores, té la paraula el doctor Albert Balcells, que ens parlarà dels dos primers presidents i els dos únics presidents pràcticament de la Mancomunitat. Senyor president de la Diputació de Barcelona, senyor conseller de la Presidència, senyor president de l'Institut, senyor president de la Secció Història Arqueològica, senyores, senyors, molt bona tarda. Enric Prat de la Riba i Josep Puig i Cadafalch pertanyien a la mateixa generació. El primer nasqué a Castellterçol el 1870 i el segon a Mataró el 1867, 3 anys abans. Prat estudia dret i Puig arquitectura i ciències físico-matemàtiques. Tots dos foren estudiants brillants i presidiren successivament el Centre Escolar Catalanista, és a dir, la Joventut Universitària Nacionalista. Primer fou elegit Puig el 1889 i el succeí Prat el 1890. 5 anys després ocupà aquest mateix lloc Francesc Cambó, nascut a Verges, a l'Empordà. Tots tres foren joves de comarques formats a Barcelona. Tots tres anaven a destacar entre els fundadors del primer partit catalanista capaç de guanyar eleccions, la Lliga Regionalista, amb el seu primer èxit electoral a Barcelona el 1901. Gràcies a la solidaritat catalana, Prat de la Riba arribà a la presidència de la Diputació de Barcelona el 1907 i des d'aquí dirigí el procés que portà 7 anys més tard a la Mancomunitat de Catalunya, la Federació de les 4 Diputacions Catalanes. I es donà la paradoxa, volguda i conscient, de que les diputacions pensades des de Madrid el 1833 per fragmentar i aprovincianar els catalans foren la base, no solament per reunificar Catalunya administrativament, sinó per reformar la seva identitat nacional. Prat de la Riba era l'autor del principal breviari del nacionalisme català autonomista, La nacionalitat catalana, publicat el 1906, però la seva activitat com a advocat fou limitada. Abans de ser president de la Diputació, la seva principal dedicació era la direcció del diari La Veu de Catalunya. Aquest càrrec li comportà un empresonament el 1902 que malmeté la seva precària salut, la seva fràgil salut. Com a ideòleg, indubtablement, la importància de Prat de la Riba és incomparable. És l'ideòleg més influent del primer quart del segle XX a Catalunya. Puig i Cadafalch era més de polític, un arquitecte famós, alhora que un historiador de l'art acreditat, i no deixa de fer d'arquitecte i d'urbanista quan fou president de la Mancomunitat. Era més, com s'ha dit abans, des del 1915, president de la Secció Històrico-Arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans i president de tot l'Institut durant el primer quadrimestre de cada any, d'acord amb la rotació reglamentària dels 3 presidents de secció com a presidents de tota la institució. Prat, com a fundador de l'IEC, gaudia del fet d'una gran autoritat dins de l'entitat i en fou elegit membre a la primera vacant el 1917, 4 mesos abans de la seva mort. El 6 d'abril de 1914, Enric Prat de la Riba, en el seu discurs de presa de possessió com a president de la Mancomunitat, digué: aquest any se'n compleixen 200 anys que Catalunya, en una lluita entorn de qüestions dinàstiques, va perdre el règim autonòmic que lliurava una part del seu govern a la seva representació popular i aristocràtica. Des d'aleshores, Catalunya no ha tingut cap òrgan unitari de la seva personalitat format pels seus elegits. Doncs bé, senyors diputats, des d'ara, Catalunya tindrà una institució que la representarà tota sencera, que donarà forma corporal a la seva unitat espiritual, que donarà una organització jurídica a la seva personalitat. Vet aquí el missatge. Caiguda de 1914, inici del redreçament al 1914. D'aquesta manera, Prat de la Riba indicava la transcendència de l'esdeveniment que estaven vivint. Ara bé, no amagava que restava un llarg i difícil camí fins a l'autogovern. Prat advertia: però la Mancomunitat ens planteja amb més urgència que mai un altre problema, un problema de poder, de funcions d'autonomia. L'Estat, autoritzant les províncies per mancomunar-se, no s'ha desensenyorit de res, no ha traspassat a la Mancomunitat cap de les funcions
que congestionen l'administració central i sense les delegacions, la mancomunitat, que com a personalitat és tot, com a poder no és res. Per tant, calia mantenir, segons Prat, el mateix consens que havia fet possible aconseguir la mancomunitat, la mateixa col·laboració que havia permès conquerir-la, anant d'acord en aquest punt des dels catalans monàrquics als republicans, amb la sola excepció dels lerrouxistes, que més tard, malgrat tot, també hi participarien. Prat advertia que sense mantenir el consens en matèria d'autogovern no seria possible caminar vers la descentralització primer i vers l'autonomia política després. Aquell mateix consens explicava que en la seva elecció presidencial, sense rival, Prat de la Riba obtingués 80 vots i només 6 vots en blanc a la primera assemblea de la Mancomunitat formada per tots els diputats de les quatre diputacions catalanes, quan la Lliga Regionalista només tenia 20 escons en aquesta assemblea. La Mancomunitat de Catalunya va ser un assaig d'administració autònoma, un intent d'estat regional, la primera experiència d'autogovern inaugurada a l'abril de 1914. Durant 9 anys, en ple funcionament fins al 1923, i pervisqué desnaturalitzada i agònica fins a la seva liquidació al març de 1925 per una dictadura militar. El president fundador fou Enric Prat de la Riba, que era president de la Diputació de Barcelona i continua tenint aquest càrrec a la vegada que ocupava la presidència de la Mancomunitat fins a la seva mort prematura a començaments d'agost de 1917, quan només tenia 47 anys. L'assemblea elegí per succeir-lo Josep Puig i Cadafal, que hagué de competir amb un oponent per primera i única vegada en una elecció presidencial de la Mancomunitat. Puig i Cadafal ja no fou president a l'hora de les dues corporacions, sinó únicament de la Mancomunitat. Com a president de la Diputació fou elegit el també regionalista Joan Vallès i Pujals, que durà en el càrrec fins al 1923 com el mateix Puig. Tant Prat com Puig donaren gran importància a la normalització lingüística, que amb la Mancomunitat donà un pas de gegant. La normativa fabriana donava unitat a la llengua escrita, condició indispensable de la seva supervivència enfront de l'espanyol. Les resistències internes foren grans, però la necessitat d'una normativa única era tan evident que l'adoptada per la Mancomunitat acabà sent acceptada pels darrers oponents a les normes fabrianes quan arribà a la Generalitat Republicana. Sense assolir oficialment l'estatut de llengua oficial, el català fou l'únic idioma de la documentació de la Mancomunitat i llengua de docència a les seves 16 escoles tècniques i professionals, des de l'Escola d'Administració Pública a la d'Escola d'Infermeres, des de l'Escola del Treball a la d'Agricultura, que sumaven un nombre d'alumnes superior al de la matrícula oficial i presencial de les 5 facultats de la Universitat Estatal de Barcelona. Abans de 1920, les diputacions catalanes havien traspassat a la Mancomunitat alguns serveis com les carreteres i l'internament i manutenció dels de béns pobres. Però el 1920 li traspassaran tots els seus serveis i competències amb tots els seus recursos. El pressupost de la Mancomunitat passà de 9 milions l'any 18 a 32,6 milions el 1923. Aquesta va ser la base de l'empresa seccional, que nominalment era de 60 milions per part de la Mancomunitat, molt superior al que havia emès la mateixa Mancomunitat el 1915, que havia estat de 15 milions. Va ser aleshores, a partir de 1920, quan la Corporació Regional va assumir més poder, si bé la inflació havia triplicat el cost de les obres públiques i era cada vegada més car el diner d'emprèstit, alhora que creixia la càrrega financera de la Corporació Regional, que s'apropava al 14% de les despeses mancomunals anuals. Prat governà en una època de bonança econòmica amb l'augment de les exportacions i de l'ocupació a Catalunya arran de la Primera Guerra Mundial. Durant la presidència de Puig, la inflació s'agreujà amb la corresponent desestabilització social i es patí la crisi econòmica de postguerra amb la fallida a finals de 1920 del Banc de Barcelona, que era el més important de Catalunya. La conflictivitat social assolia en temps de la presidència de Puig gran virulència, sense que ell comptés amb mitjans per canalitzar-la. L'obstacle principal fou que la Mancomunitat no aconseguís que l'Estat li traspassés cap servei ni cap recurs fiscal. Malgrat que el decret de desembre de 1913 en contemplava la possibilitat.
Acabada la Primera Guerra Mundial, la gran campanya autonomista de novembre de 1918 a febrer de 1919 va fracassar perquè a Madrid totes les fraccions dels dos partits espanyols dinàstics suposaren admetre a discussió el projecte d'estatut que havia aprovat l'Assemblea de la Mancomunitat i els parlamentaris catalans. Les dues col·laboracions ministerials a governs espanyols de Francesc Cambó, la de 1918 i la de 1921, no tingueren la més mínima contrapartida per la Mancomunitat. Prat i Puig, malgrat la seva estreta col·laboració, eren força diferents. El record dels testimonis presenta Prat com més hàbil i capaç de captar col·laboracions de camps molt diversos i presenta Puig com de caràcter més cantallut, tot i que es reconeix que esdevingué més flexible durant la seva presidència de la Mancomunitat. Sobre l'evolució del tarannà de Puig, el més gràfic és Gaziel, quan diu que el caràcter de Puig s'esmolà, diu, com una pedra cantalluda que a força de rodolar aigua savall s'afina i esdevé palet de riera. Existeix unanimitat entre els testimonis en considerar que Puig va esdevenir un dirigent equànime superant el partidisme. N'és una prova la seva reelecció per l'Assemblea sense oponent i cada vegada amb més vots, el setembre de 1919, l'agost de 1921 i l'agost del 1923. I això no s'explica únicament per l'augment dels diputats de la Lliga, el partit de Puig, sinó pels vots d'altres diputats que no pertanyien a aquesta formació política. Així, quan la Lliga perdé 11 escons el 1923, Puig entregué 71 vots, 5 menys únicament que l'elecció anterior. I val la pena recordar que Prat n'havia tret 80 el 1914, però només a plegar 65 l'abril de 1917 en la seva única reelecció. El fet que l'elecció primera de Puig i Cadafalch a novembre de 1917, els republicans, tant els catalanistes com els lerrouxistes, animessin a un representant de la segona minoria de l'Assemblea de la Mancomunitat, el president de la Diputació de Lleida, Joan Rovira i Agelet, liberal dinàstic, a presentar-se enfront de la candidatura de Puig, s'ha d'entendre no com un rebuig de la persona, sinó com un càstig a la Lliga Regionalista per haver abandonat el front reformador que aquest partit havia encapçalat el juliol de 1917 contra el sistema i per haver acceptat Cambó participar en el primer govern de concentració de la monarquia alfonsina. El novembre de 1917, Puig guanyà per 48 vots contra 39, perquè hi va haver dinàstics i republicans que votaran a favor seu i contra Rovira i Agelet, a qui li mancaren vots de diputats de la seva mateixa diputació. Puig no tornà a tenir contrincant, com he dit, les successives eleccions presidencials. Puig i Cadafalch recordava més tard aquella època amb una barreja de lleialtat i de frustració personal. Va escriure: l'obra seguí després de la seva mort, la de Prat, i el poble pogué oblidar el nom meu i semblar-li que la Mancomunitat, que deixant morir, tot just naixent la Mancomunitat, continuà sempre regida per en Prat de la Riba. Durant la presidència de Puig, els consells permanents de la Mancomunitat, que feia d'executiva, continuaran tenint, com en temps de Prat, un caràcter multipartidista. Això era afavorit per la manera com era anomenat el Consell. Els 8 consellers eren elegits per tots els diputats, deixant 3 llocs per la minoria. La Lliga Regionalista no tingué mai la majoria absoluta, encara que va veure créixer els seus escons. El primer Consell Permanent de la Mancomunitat de Prat de la Riba tingué 2 consellers liberals dinàstics, un conservador, un carlí, un de regionalista i 3 republicans autonomistes. El darrer Consell de Puig i Cadafalch tingué 4 regionalistes, un liberal dinàstic i 3 republicans catalanistes. Puig declarà davant l'Assemblea el 1922 que sempre s'havien pres en el Consell els acords per unanimitat i no per votació. El Consell Permanent de la Mancomunitat, tal com estava constituït, equivalia a un esbós de govern d'unitat nacional. Les limitacions i les contradiccions de l'estratègia possibilista i gradualista dissenyada per Prat i continuada per Puig fou durant la presidència d'aquest segon quan s'evidenciaren. I no hi ha cap motiu per creure que amb Prat a la presidència les coses haguessin anat de manera diferent, sobretot enfront de la inflexibilitat centralista de la monarquia alfonsina, que s'enfrontava a una crisi sistèmica que s'evidencià amb l'agitació de l'estiu de 1917 i s'agreujà amb el desastre d'anual de 1921,
en l'aventura colonial marroquina, provocant un descrèdit comparable al de 1898. La Mancomunitat volia fer molt més del que feu, però això no vol dir que fos un miratge, sinó que posar les fites reals d'un projecte nacional que necessitava autonomia política. Sense l'obra de la Mancomunitat, la Generalitat Republicana, que només durà 5 anys de normalitat problemàtica i molt relativa, hauria hagut de partir de zero i hauria pogut fer, per tant, ben poc. S'ha elogiat amb raó que s'escollissin funcionaris que no eren del partit del president, però cal tenir present que a partir de 1914 l'esquerra catalanista no superava la seva fragmentació i la seva feblesa electoral. No constituïa en realitat un perill pel partit hegemònic de la Mancomunitat. D'altra banda, aquest pluralisme del nomenament de personal tècnic era coherent amb la presència continuada de consellers republicans al Consell de la Mancomunitat, tot i que fos menor la seva influència que la dels regionalistes i els monàrquics sumats. La topada ressonant de Puig amb mossèn Antoni Maria Alcover el 1918 per l'ortografia, la gramàtica i el diccionari tingué tota la secció filològica de l'Institut al costat de Pompeu Fabra, el seu antagonista. 2 anys després, la destitució d'Eugeni d'Ors el 1920, primer com a director d'Instrucció Pública de la Mancomunitat i a continuació com a secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, fou promoguda per la major part de la intel·lectualitat noucentista. Això no vol dir que no siguin lamentables tots dos casos, atesa la rellevància i el valor dels dos personatges, per problemàtic que fos l'encaix dels seus punts de vista amb el conjunt de la política de la Mancomunitat. Però de la seva exclusió no es pot fer responsable ni un ni principal Puig i Cadafalch. En qualsevol cas, no s'exhaurien les negociacions que calia haver portat a terme per minorar l'impacte de les discrepàncies. És contrafactual creure que Prat, si no hagués mort abans, hauria evitat amb la seva proverbial habilitat les dues ruptures que acabem d'esmentar. Sota la presidència de Prat de la Riba, la dedicació de recursos de la Diputació a la cultura i l'ensenyament permeteren concentrar els de la Mancomunitat en la construcció i reparació de carreteres veïnals i provincials i sobretot en la nova xarxa telefònica que comunicava pobles que havia deixat de banda la iniciativa privada en funció de la seva inferior rendibilitat a curt termini. Les diputacions de Girona, Lleida i Tarragona eren pobres i, com deia Puig i Cadafalch el 12 de setembre de 1919, cito, la Mancomunitat fou creada per unir l'esforç de tots els catalans repartint per tot Catalunya la riquesa avui concentrada a Barcelona. Aquesta feina d'articulació del territori per les comunicacions fou una funció important de la Mancomunitat pel que fa a la construcció de la mateixa nació. Si el 1914 hi havia 518 pobles on no hi arribava el carro, la meitat dels municipis catalans, el 1923 havien estat incorporats a la xarxa viària 218. Si el 1914 només 38 municipis tenien telèfon, el 1923 eren 419 gràcies a l'acció de la Mancomunitat. La política cultural de Puig i Cadafalch continuava l'obra que s'havia començat en Prat de la Riba. No en va, ell mateix, el mateix Puig, havia estat la mà dreta de Prat en política cultural. No em referiré més que a 3 punts sense parlar de l'ensenyament tècnic. S'obrir, en temps de Prat, la Biblioteca de Catalunya com a Biblioteca Nacional i, en temps de Puig, les 11 primeres biblioteques populars. En l'àmbit de l'alta cultura es donaran 74 cursos monogràfics dels estudis intercanvis, l'equivalent de lo que podrien ser cursos internacionals de tercer cicle a les universitats actuals. Per cert, la Universitat de Barcelona no tenia el doctorat, o sigui que hi havia una feina de suplència aquí molt notable. D'aquests 74 cursos, 74 van ser donats per savis forans. Recordem, com sap tothom, el cas d'Albert Einstein. En el terreny de la divulgació popular es posa en marxa la Comissió d'Educació General, que Prat havia creat sobre el paper el 1914, però que no tingué realitat fins a la presidència de Puig. Era un ambiciós projecte adreçat a la població adulta de divulgació de nocions d'higiene, sanitat i civisme, juntament amb conferències sobre història i cultura catalanes. En 2 anys, 1922 i 1923, es donaran 203 conferències populars a 76 poblacions amb un públic total de 45.000 persones. Fou no sols un mitjà d'educació popular en una època sense ràdio ni televisió
i quan només existien dos diaris barcelonins en català, sinó que resulta també un mitjà per difondre la tasca i la missió de la Mancomunitat. Prat preveia que al final de la Gran Guerra comportaria a Europa l'emancipació de les nacionalitats fins a les hores sotmeses. En el seu darrer discurs d'investidura al maig de 1917, considerava que el marc estava canviant en relació al 1911, quan havia començat la campanya de la Mancomunitat. Prat veia que el 1911 semblava, tothom pensava que vivia en una Europa immutable. Ara es podia ser més ambiciós, més exigent. Deia Prat, l'Europa d'avui és tot una altra. És l'Europa de les grans potències retent homenatge des de les altures del seu poder a la llibertat, a l'autonomia de les nacionalitats. La dels preliminars de la Federació Britànica, la de la Polònia restaurada, l'Europa de les constitucions que cauen, de les utopies menys preuades que triomfen, una Europa constituent. I afegia, no hem fet la Mancomunitat per tenir una diputació més gran, ni per donar l'ànima catalana a un petit cos d'administració subordinada, secundària, una província. Tots, anant més o menys enllà, tots volem per Catalunya un cos d'estat. Tots sentim que la voluntat popular catalana exigeix imperiosament, més o menys accentuades o atenuades, formes d'estat. A Puig i Cadafalch tocà encapçalar la campanya autonomista catalana quan acabà la guerra. Cambó, que havia estat durant els set mesos anteriors ministre de foment d'un govern monàrquic de concentració, passà a l'oposició a dirigir la campanya autonomista amb una mobilització sense precedents a Barcelona. La campanya la dirigí Cambó i si es vol cercar algun responsable principal del seu fracàs no pot ser Puig i Cadafalch, encara que s'identificar plenament amb els directius que s'acordaren. La frustració autonomista havia de generar una radicalització independentista o separatista, com es deia aleshores. Era una radicalització que desbordava el marc de la Mancomunitat, però que no tenia viabilitat a curt termini en aquell moment. La lluita de classes es creua en el camí, ja per un problemàtic vers l'autonomia. Mentre la Mancomunitat portava a terme la seva obra, la conflictivitat social absorbia progressivament l'atenció de l'opinió pública a partir de 1918, sobretot perquè anà acompanyada d'una espiral de violència pistolera que causava moltes víctimes patronals i obreres. La vaga general de la CNT i l'UGT a l'agost del 1917 contra el règim va ser esclafada per l'exèrcit. Però a finals de 1918, la CNT s'havia convertit en el central sindical hegemònic a Catalunya. Entre les diverses vagues del període sobresurten dues. Entre febrer i març de 1918, la de la producció i distribució d'electricitat, la vaga de la canadenca, seguida de la vaga general. I en segon lloc, entre maig i juny de 1923, la vaga del port, el transport de mercaderies i la recollida d'escombraries a Barcelona. En el primer cas, la Mancomunitat contribuïa a assegurar el proveïment de queviures de Barcelona i en el segon cas s'intervinguen la recollida d'escombraries per evidents motius sanitaris. Però no volia que se l'associés amb postures antisindicalistes, un objectiu que no assolí més que mitges. Puig, en el seu discurs d'investidura del 12 de desembre de 1919, veia la millora salarial associada a un augment de la productivitat i aquesta, associada, exigia més inversió. Deia, hi ha dues solucions. Tots pobres és la solució russa. Tots rics és la solució nord-americana i ha de ser la catalana. Puig veia la Rússia bolxevic arruïnada per la Guerra Civil i assolada per la fam i pensava en canvi en els obrers de la Ford arribant a la fàbrica en cotxe amb el model T. Però ni el mercat espanyol era el nord-americà, ni en els Estats Units tothom era ric. En qualsevol cas, el progrés social s'ha produït després a Catalunya per la via proposada per Puig i pel desenvolupament de la seguretat social aleshores inexistent. Puig i Cadafalch del Consell de la Mancomunitat feien diverses crides a la negociació i a la canalització de la conflictivitat laboral, censurant fins i tot el lockout patronal de finals de 1919 i començaments de 1920, que deixà més de 100.000 obrers sense feina durant dos mesos. La Mancomunitat no tenia competències en aquest àmbit
i no gosar erigir-se en àrbitre. Això evità que es cremés en una lluita on les seves crides eren ignorades per les classes confrontades, però la seva imatge pública no sortí beneficiada, atesa la seva posició marginal davant el principal problema immediat de la societat catalana. En el transcurs de la dura repressió del governador Martínez Sanido, novembre de 1920 a octubre de 1922, Puig i Cadafalch evità qualsevol solidarització amb els seus procediments i no volgué aparèixer al costat de les corporacions patronals quan donaren suport al general governador. Fins i tot es mostrà satisfet quan Martínez Sanido fou destituït. Però convé recordar que mentre Cambó havia estat ministre d'Hisenda d'un govern de coalició presidit per Antoni Maura, el general Martínez Sanido havia continuat en plens poders a Barcelona i, per tant, havia continuat tenint el suport implícit de la Lliga. Josep Pla explica que a mitjans dels anys 20, Puig i Cadafalch li digué: «La gent s'entremetava pels carrers. Tot el món anava ple de la nostra anarquia delirant. La vida de la mancomunitat anava prenent l'aire irrisori que agafen les coses quan l'ordre públic elemental no és assegurat». Efectivament, la mancomunitat significava biblioteques, telèfons, ensenyament tècnic i convivència civilitzada, sobretot. Però aquest programa es veia desautoritzat cada dia pels atemptats socials contra patrons, obrers dels dos sectors oposats i representants de l'autoritat. El 1922, davant l'escissió d'Acció Catalana, l'escissió de la Lliga Regionalista, Puig i Cadafalch es va sentir impotent i desmoralitzat. Comprenia els sentiments dels dissidents, entre els quals estava un conseller de la mancomunitat que ja apreciava moltíssim, Jaume Bofill i Mates, que ocupava la cartera de Política Social. Puig va haver d'acatar la decisió d'expulsió dels dissidents adoptada per la Comissió d'Acció Política de la Lliga Regionalista, la que formava ell part. Va ser un fet dolorós. Va ser un fet dolorós per Puig, que veia com una part important de la intel·lectualitat al servei de la mancomunitat criticava la línia seguida, especialment la política espanyola de Cambó, i trencava amb el seu partit. A les eleccions provincials de juny del 23, Puig i Cadafalch no va haver de revalidar el seu escó. Les diputacions es renovaven per meitat i el seu escó no sortia a elecció. Tingué sort, perquè Acció Catalana aconseguia 11 escons i guanyà la Lliga en un dels dos districtes provincials de Barcelona que sortien a elecció, i en l'altre venceu l'errocista. Encara que la Lliga continuava sent la principal minoria a l'Assemblea de la Mancomunitat, era un cop dur. Cambó, com que era blanc de les crítiques dels dissidents, decidí renunciar als seus càrrecs i retirar-se temporalment de la política, començar un creuer per la Mediterrània. Puig es trobava més sol. En el seu discurs d'investidura davant l'Assemblea de la Mancomunitat el 29 d'agost de 1923, Puig tenia pocs motius per mostrar-se optimista. Després d'una llista de greuges inferits pel poder central, pronunciava una frase molt amarga i sorprenent a un president de la Mancomunitat: «Torna a poder referir-se als governs actuals aquella frase del cant dels segadors dels temps de Felip IV: ara el rei, nostre senyor, declarada es té la guerra». Puig estigué completament al marge dels conciliàbuls previs al cop d'estat de Primo de Rivera. Quan fou informat de la imminència del pronunciament del capità general de Catalunya, Puig estava adreçant una protesta al governador civil per la violència indiscriminada de què havia estat objecte la gernació aplegada al voltant del monument de Rafael Casanova l'octubre del 11 de setembre d'aquell any. Feia molt poc. L'endemà, Puig veié com Primo de Rivera aprovava l'ús del català en el discurs de l'alcalde en la inauguració de l'exposició del moble, celebrada en un dels palaus de la futura exposició, al peu de Montjuïc, que el mateix Puig havia dissenyat. Amb el consentiment de la resta del Consell de la Mancomunitat, Puig adreçar al general un missatge d'adhesió condicional sobre la base de que Primo de Rivera havia promès en el seu manifest regionalitzar l'administració de l'Estat. Era impossible que una dictadura militar concedís a Catalunya el que repetidament li havien negat els anteriors governs constitucionals i civils. Però si Puig i el Consell de la Mancomunitat haguessin callat, no hauria canviat res del que succeí a continuació.
Convé recordar que els anarcosindicalistes no foren capaços d'oferir cap resistència al cop de Primo de Rivera i que el directori militar fins i tot aconseguí després la col·laboració dels socialistes. De tota manera, la iniciativa de Puig fou una relliscada. Arribada a seguida el decret del 18 de setembre prohibint la llengua catalana i la bandera quadribarrada a les corporacions. Puig no aconseguí cap rectificació del dictador. No hi havia res a fer. Les corporacions empresarials barcelonines, que havien fet pública la seva adhesió a la dictadura per tal que acabés amb els atemptats socials i amb la CNT, no anaven a trencar ara amb el directori militar per la causa catalana. Havien donat, és cert, l'any el novembre de 1918, suport a la demanda d'autonomia de la Mancomunitat, però ara Puig i Cadafal sabia que no podia comptar amb elles. La Lliga Regionalista semblava patir una crisi de representativitat similar a la dels partits espanyols del règim. La vigília de Nadal del 23, Puig abandonava el seu càrrec silenciosament i passava la frontera per reprendre els seus estudis d'arquitectura romànica a la Catalunya Nord. El 30 de gener de 1924, reunits en assemblea els nous diputats provincials que havien estat designats a dit pels governadors civils de cada província, aquests elegiren per aclamació Alfons Sala Argemí com a president de la Mancomunitat. Sala era un fabricant de Terrassa que havia estat diputat a Corts pel districte des de 1893 fins a 1922 abans de ser designat senador vitalici. Pertanyia al Partit Liberal Dinàstic. Durant la campanya per aconseguir la Mancomunitat, Sala havia donat suport a aquella demanda del 1911 fins al 1913. Però a partir de la campanya autonomista iniciada el novembre del 18, Sala havia encapçalat la nova Unió Monàrquica Nacional, una pinya contra Cambó i la Lliga. La Unió Monàrquica Nacional no aconseguia plegar la majoria del personal polític addicte als partits monàrquics de Catalunya, o sigui, era una minoria dins de la minoria. Ara, el 1924, tenia finalment a les seves mans la Unió Monàrquica Nacional, la Mancomunitat. L'aposta de Sala Argemí era que una Mancomunitat en mans dels catalans espanyolistes aconseguiria els traspassos que els catalanistes no havien aconseguit per catalanistes. S'equivocà. La resposta fou la liquidació pura i simple de la Mancomunitat al març de 1925 i la tornada a l'esquarterament en quatre províncies. L'any anterior, pel maig del 24, Sala havia hagut d'expulsar 150 professors de les escoles de la Mancomunitat arran de la seva protesta per la desnaturalització de l'obra d'aquesta. També s'havia trobat amb l'estroncament del crèdit de la corporació regional per la desconfiança justificada en la continuïtat d'aquesta corporació. I els primoriberistes presentaren a la Mancomunitat com desastrosa financerament, però la Mancomunitat, esclar, es va trobar que van ser els primoriberistes els que li donaran el cop per caure de la bicicleta. La situació econòmica de la Mancomunitat no era bona, però no era pitjor que la dels altres organismes públics, com l'Ajuntament de Barcelona, que estava més endeutat llavors. Les diputacions aconseguiren més tard de la Diputació de Primo de Rivera un increment dels seus recursos, però la Mancomunitat aleshores ja no existia. El decret de desembre del 13 havia permès la formació de mancomunitats a totes les altres regions espanyoles, però cap arribar a fer-ne ús. La de Catalunya havia quedat com una excepció incòmoda pel seu caràcter preautonòmic. Fomentar la consciència nacional catalana, i això la feia inadmissible als ulls del nacionalisme espanyol. Era inevitable la seva liquidació per la dictadura. Com a conclusió es pot dir que la Mancomunitat creà, amb recursos totalment insuficients, serveis i entitats. Alguns restaren sobre el paper, altres reberen uns recursos inferiors als previstos, però tots dibuixaren el que havia de ser una administració de categoria europea per un país industrial i desenvolupat com Catalunya. S'obtingué un personal preparat per aquesta administració i es volgué donar als catalans la confiança de que podien governar-se millor ells mateixos. Tot plegat fou una llavor que havia de donar fruit després del parèntesi de 6 anys de la dictadura de Primo de Rivera. Sense la Mancomunitat no hi hauria hagut la Generalitat Republicana i sense la Generalitat Republicana no existiria l'actual. A més, hi ha institucions vives, aquesta mateixa on són ara, que venen d'aquella època, dels anys 10 i 20 del segle passat, l'època de la Mancomunitat. La llavor plantada no restà estèril. Moltes gràcies per la seva atenció.